A finals de 2020, Cohabitat va presentar l'informe Reptes i limitacions a la promoció i gestió de l'habitatge de lloguer social a Catalunya. L'informe constata que només amb una intervenció pública decidida es podrà contrarrestar el dèficit crònic de l'habitatge molt social. Les fundacions de Cohabitat podríem arribar a construir 1.000 habitatges anualment si hi haguessin les condicions per fer-ho. Veiem-les. La Fundació Foment de l'Habitatge Social forma part, ara avui a Catalunya, d'un grup, d'una associació de fundacions que ens diem Cohabitat i que hem fet uns estudis sobre les necessitats d'habitatge social a Catalunya i de les dificultats per fer-lo, i com ho hem de fer per poder, quins serien els ingredients per fer possible aquests habitatges que calculem que nosaltres com a fundacions podríem arribar a fer-ne 1.000 cada any, si es donguessin les condicions adequades per fer-ho. La construcció d'habitatge social, a més del sòl, té uns costos, representa uns costos, avui, que no es poden ser coberts amb els lloguers que finalment cobrem. Nosaltres, com a fundació més social, dintre del conjunt de fundacions més social, estem cobrant lloguers molt baixos, molt per sota de mercat. Estem cobrant pràcticament lloguers que és el que la família pot pagar, i no arriba a 100 euros, 150 euros, 200 euros. Amb aquests lloguers és impossible fer viable la inversió en promoure habitatge. Aleshores, aquí cal subvenció pública a la promoció. Això ja hi és, en els plans d'habitatge ja hi ha subvenció, però aquests anys això ha estat aturat. Ara això està tornant a dinamitzar-se. Sembla que el pla estatal que està a punt d'aprovar-se reforçarà les subvencions, sobretot per aquest habitatge que nosaltres anomenem el molt social, ja no el social, sinó el molt social, doncs que hi haurà subvenció pública més important, condicionada, evidentment, al lloguer més baix.